Ha sortit el sol? Crec que sí. Com estàs veure, tu? O cuc-coc, o pic-pac. A que sí? Més fort, més fort! Hem de fer una mica més d'espai que és molt per nosaltres. Va, peixetes! I ara aquí. Hola, on hem arribat, Aquí, hem arribat aquí. Va. Es convene, Terra. Son jerseis de gegant. Uno és el de